Bé, bona tarda. Moltes gràcies per haver assistit. Estem a un mes i dies de l'1 d'octubre i jo volia fer només una petita pinzellada de per què estem aquí i les raons per les que hem arribat. Jo diria en principi que una de les qüestions fonamentals de que avui estiguem aquí és la recollida de signatures que els senyors del PP van fer el 2010, que va portar com a conseqüència després la eliminació de l'Estatut al Tribunal Constitucional. I bé, o sigui, aquest va ser un dels motius. Posteriorment ens hem trobat doncs, amb menys preus, ofegament econòmic, espanyolització dels niños catalanes, una sèrie de coses que han fet que cada vegada més la gent s'hi trobi que no pot viure en un estat com en el que estem. Per últim, bueno, quins són els objectius? Els objectius d'avui fonamentalment és que persones que estan molt al tanto de tot això que succeeix ens expliquin una mica la situació en què ens trobem i quines les actuacions a curt i mitjà termini. Només dir-vos això, agrair-vos de nou la vostra presència i ja us passo la paraula a la Maria Grau, que serà la que farà la presentació dels ponents. Moltes gràcies. Gràcies. Tenim el Ferran i la Laura. El Ferran, membre del Parlament pel Junts pel Sí, per Tarragona, i la Laura, senadora a Madrid, que per sort van poder repetir eleccions i per sort va poder anar... O sigui, va anar bé això de repetir eleccions. Us presento una miqueta el Ferran, nascut a l'Espluga de Francolí, i el costadet, no? Llicenciat en Història, en Periodisme, en Antropologia, màster en Direcció i Gabinet de Comunicació i Relacions Públiques, si m'equivoco amb algú ja em direu, i màster en Desenvolupament Humà Sostenible i Local per a la Universitat de Girona. És president de la regional d'Esquerra pel Camp de Tarragona i va ser president de l'ESGERC al Camp de Tarragona i responsable de comunicació. Regidor de l'Espluga entre el 2003 i el 2011 i membre del Consell Comarcal de la Conca de Barberà entre el 2003 i el 2007. Membre de l'ANC, d'Òmnium i entre d'altres dels Amics de la Pedra Seca de l'Espluga. Això ho posa a la web del Parlament, eh? També ha estat membre de l'agrupament Escolta l'Estornell, dels Diables de l'Espluga de Francolí, del Club Atlètic d'Espluguí i moltes altres entitats de la Conca de Barberà. Com a membre de Junts pel Sí al Parlament, forma part de les comissions d'Acció Exterior i Cooperació, Relacions Institucionals i Transparència, Comissió de Medi Ambient i Sostenibilitat, Comissió de Peticions i Comissió de Territori. I bueno, potser ell serà qui millor ens podrà explicar una miqueta com ha anat tot el tema de la llei de transitorietat i com està, a veure què és el que passarà amb aquesta llei. Merci, bon vespre. Bueno, i t'has oblidat del meu pas per l'assemblea, que crec que és el més important que he fet. I per tot l'altre, ara mateix només pago quota i no faig gran cosa més. Bé, bon vespre, moltíssimes gràcies per haver vingut, moltíssimes gràcies al cronista audiovisual, que ja m'ha fet més vídeos, que 15 comunions seguides, 20 bodes i 20 divorcis, no, perquè això ja no s'acostuma a gravar. Però en aquest cas sí que ens està gravant el divorci que estem produint des d'aquí a Catalunya respecte a l'estat espanyol de manera pacífica, democràtica i a través de les urnes. I en aquest cas no caldrà anar al jutjat a les urnes. Ara la Maria em presentava, però tot això del meu currículum és irrellevant perquè l'important de tot el que estem fent aquí ara no és un o l'altre, sinó el que estem fent tots plegats. El que estem fent tots plegats és una cosa molt bèstia, una cosa de gran transcendència, que fins i tot, que encara que no aconseguim el que busquem, ho aconseguirem, hem aconseguit una cosa molt importantíssima, que moltíssima gent d'aquest país ens hem organitzat, que moltíssima gent d'aquest país, que potser no havia participat mai en res, ara ha sortit de casa, ha participat en mobilitzacions, ha participat en entitats, s'ha mogut per moltíssimes coses que en aquest cas podien ser d'una revolta democràtica, això que estem protagonitzant aquí,
o molt d'altres podien ser de revoltes, en aquest cas socials, com podia ser, per exemple, la plataforma d'afectats per l'hipoteca, la lluita contra l'impost al sòl, la lluita contra els contra les preferents dels bancs i moltíssimes altres coses, doncs, que els reptes que hem estat vivint aquests anys ens han obligat a fer. Jo aniré molt ràpid, us explicaré una mica la llei del referèndum, la llei de transitorietat i després deixaré que em feu totes les preguntes perquè segurament de preguntes en tindrem moltíssimes. La primera pregunta que segurament aquí ha sortit, diria, que ja ha sortit de l'ambient, és quan s'aprovaran. Doncs s'aprovaran quan toqui. I amb això t'ho respost tot. No. Sí que toca i tocarà, es tocarà i s'aprovarà i s'executarà, que això és el més important. Però es farà quan toqui per un motiu molt senzill. Perquè, com sabeu, doncs, teníem l'estat espanyol que per vies judicials i qualsevol altra via nombrable i no nombrable, per dir innombrable i indecent molt sovint, doncs intentarà frenar-ho de totes totes. Per tant, això ja estan les dues registrades, estan a dins del Parlament físicament, burocràticament parlant, i només falta posar-les en un ordre del dia, quan toqui, per després ser sotmès a votació. I en aquest cas doncs, ja tenim la majoria dels 71 diputats de Junts pel Sí i la CUP, i el punt extra, el que fa 72, que és el germà Bordó, que també votarà a favor, i el que no sabem és que i potser hi haurà una mica de debat, en Catalunya sí que es pot, que com mínim la llei de referèndum, alguns podrien acabar votant a favor o tindran un paper d'abstenció. La llei de referèndum, què ens plantegem? 1 d'octubre, això ja ho sabeu. Ens dotem d'uns instruments que ara mateix no tenim, perquè no tenim a Catalunya una llei electoral. Això es deu una llei electoral a toc, o sigui, professo per fer l'1 d'octubre. Les diferents comunitats autònomes han desenvolupat una llei electoral aquí a Catalunya, doncs, sobretot pel que està tradicionalment als principals partits, que era la sociovergència, doncs, per disparitat de criteris no s'ha arribat a aclarir mai doncs, quina havia de ser la llei electoral. Ara, amb aquestes alçades, no discutirem com ha de ser la llei electoral, perquè tenim uns reptes molt més importants. Però sí que amb aquesta llei creem unes petites parts de llei electoral que no tenim. I això què és? Per una banda, com sabeu, l'estat espanyol no vol col·laborar, nosaltres voldríem fer un referèndum com fan tots els països democràtics i seriosos, que toleren la diversitat, que toleren la discrepància política, com pot ser el Canadà, que l'any 80 i el 95 va tolerar i va acordar amb Quebec un referèndum d'autodeterminació, o bàsicament el que se va fa 4 dies, el que va passar a Escòcia respecte al Regne Unit. O també, el que molta gent no se n'ha adonat, el que va passar al Sudan del Sud respecte al Sudan. Que molta gent no sap només el Sudan, doncs el sud del Sudan i el Sudan del Sud, que és un país que s'ha independitzat sota els auspicis de l'ONU mitjançant un referèndum. I que lògicament és un país que s'ha independitzat d'un país lliure, ni no és una colònia. O sigui que quan us diguin allò que el dret a l'autodeterminació només és per colònies, mentida. Alemanya es va reunificar l'oriental i l'occidental exercint el dret a l'autodeterminació. Ni una ni l'altra eren colònies. Estònia, Letònia i Lituana es van independitzar sense ser colònies. Croàcia, Bòsnia i Eslovènia, que és un dels models que nosaltres seguim, es van independitzar sense ser colònies. L'any 44, Islàndia sense ser cap mena de colònia. Noruega, l'any 1905, que va inaugurar el model que estem seguint nosaltres de referèndums d'autodeterminació, també es va independitzar sense ser colònia. I podríem continuar, perquè estem parlant de més de 200 països que actualment al món, d'aquests gairebé tots estan a l'ONU, i podríem parlar llargament de tot això, però torno a el que és la llei. Ens dotem de diferents instruments. Un, tenim el tema de la sindicatura electoral. Com sabeu, quan hi ha eleccions a l'estat espanyol, amb la llei electoral vigent, hi ha una junta electoral central, que és que aglutina tota la informació i que s'encarrega de muntar l'estructura del dia de votacions. Com sabeu, l'estat espanyol no vol col·laborar, per tant nosaltres muntem una sindicatura electoral independent, que és el paral·lel a la Junta Central. I d'aquí se'n desglossen 4 sindicatures electorals territorials, una per cada demarcació. Nosaltres aquí tindrem, lògicament, demarcació de Tarragona, hi haurà la Lleida, Girona i Barcelona. A cada sindicatura electoral nacional i territorial hi haurà al capdavant juristes de reconegut prestigi. Per exemple, ara la llei de transitorietat en marca de la sindicatura electoral hi haurà 7 membres, dels quals a la sindicatura electoral nacional 5 seran
politòlegs i dos seran juristes. Aquí la Laura ha portat la llei impresa, vull dir, després, si hi ha algun dubte o alguna cosa, d'aquí ho podem treure. Això per una banda. L'altra banda és el fet de que hi haurà encens, no heu de patir, us rebreu tota la informació per poder anar a votar i allò que em tocarà. Vull entendre que aquí els pallaresos, tal com s'ha anat treballant, i això la Maria, que és regidora, ens ho confirmarà o no, entenc que es farà lloc de sempre, el col·legi electoral de sempre, per tant, no hi ha d'haver cap mena de problema. A l'hora que toqui cobrir les urnes, doncs vosaltres podreu anar allà i votar. I llavors a les 8 del vespre, quan se tanquen els col·legis, doncs se farà el que compte. El que sí que us demanem és que, sisplau, votació presencial. Si aquell dia teniu una excursió, teniu un viatge, teniu qualsevol altra cosa, sisplau, mireu-vos-ho de fer venir bé. Tot i que aquí hi ha una càmera. Perdó, digues. Sí. Val. Bueno, doncs bé, ens avancem a les preguntes. No, no. Sí. A les taules. A les taules hi haurà un sorteig, i aleshores la gent a qui li toqui li serà notificada. Sí, l'única diferència amb unes eleccions, un referèndum normal, com els que hem fet abans, els últims que hem fet sobre la Constitució Europea o sobre l'Estatut, que recordo que cap dels dos va arribar al 50% de participació, per tant, quan us diguin la participació, no sé què, no sé quants, escolti'm, hi va haver aquests dos darrers i va haver aquesta participació. Doncs hi haurà un sorteig i es notificarà aquestes persones. Què pot passar si alguna d'aquelles persones aquell dia no pot? O per motius obvis, racionals, legítims, il·lícits, diu que no vol participar d'això perquè no ho comparteix, no sé què, no sé quants. Doncs, com es fa ara mateix pel reglament electoral, és la primera persona que arriba, li toca. I posaré un exemple claríssim. Com ha comentat ara la Maria, doncs, la tenim ara de senadora gràcies a les últimes eleccions. Doncs, a les primeres eleccions, la candidata socialista aquí a Catalunya era la Carme Chacón, us en recordeu? A les següents, amb tot això que vam tenir els socialistes, la següent va ser la Meritxell Batet. La Carme Chacón es va retirar i tot plegat. I aleshores, el dia d'aquestes eleccions, que com que era de Barcelona, no sabem si va votar o no la Laura, per senadora, però aquell dia va arribar a primera hora del matí, no sé, el típic, per aprofitar el dia i tens tot, ja has votat, feina feta, no te destorb, el fet d'aquest, el típic, no? Que si vas allà, que no t'ha valent de mitjans i tot plegat. Doncs, van allà... Danés. Hola, Danés. Merci per venir. Doncs el que li va tocar, doncs, va anar allà, diu, ostres, aprofito, vaig a primera hora del matí i marxo. Què va passar? Que la persona que li tocava no es va presentar. I allò, patapam, la taula del Bernat i es hi ha escomptat. I en aquell cas, la pobra, pobra en el sentit de per què no està entre nosaltres, la pobra perquè va tenir la mala pata d'anar allà i voler marxar i estar tranquil·la tot el dia, doncs li va tocar tot el dia estar allà, a la mesa. O sigui que aquí passarà el mateix. Si hi ha algú per X motius, no sé què, no sé quants, doncs aquell dia s'ha de votar. Jo us explico aquí una anècdota que la Mare de Vídeo haurà vist en 4 o 5 vídeos perquè ens està seguint a tot arreu, però faig un exemple simpàtic i que espero que aquí no passi. Un dia d'aquests vam anar a fer un acte a Riudecanyes, al Baix Camp. Ja passant, van dir, ostres, és que el dia 2 d'octubre nosaltres tornem d'un viatge que fem d'Inserso a Castella-La Manxa. Dic, home, dic, hauríeu de mirar a tornar, el diu, és que ja ho tenim tot muntat. Dic, val, molt bé, doncs escolteu, jo em comprometo aquí davant vostre de que si vosaltres torneu per votar el dia 1, jo us pago, o tots i cada un dels que aneu amb aquest autocar, us pago un formatge amb en xec com a compensació. I cap de quatre dies em truquen, diu, sí, efectivament, tornem el dia 1. O sigui, jo el que us demano és que convideu a tothom de qui sigui el dia 1, el formatge és no, de moment només m'ha tocat fer un autocar de formatges. Però que si ha... No, Déu-n'hi-do. No, i vaig al supermercat i vaig preguntant a veure quants n'hi ha, i de moment només n'hi ha 15 o 20 de diferents preus. Vull dir que, perquè si no ja saps que s'hi reparteix, després se'n faen, a què li has donat 100 grams més, aquest altre... Vull dir que ha de ser tot igual perquè si no no s'enfaden. I s'ha de mirar que tothom hi sigui. La segona coseta, també, com sabeu també amb les eleccions normals, o un referèndum normal, hi ha tot el tema del vot per correu. Com sabeu, Correus en aquest cas no col·laborarà perquè l'estat espanyol no col·laborarà.
corredors pertany a l'estat espanyol a través del CEPE, Societat Espanyola de Participaciones Industriales, i llavors lògicament no funcionarà. Per tant, aquest dia, sisplau, vot presencial, tots a votar allà. El mateix passa una mica amb el vot a l'estranger. Vot a l'estranger, què ens trobem? El sistema actual de l'estat espanyol, i si vaig xerrar molt m'ho dius, si no encara hem d'explicar tot. No, perquè estic fent explicacions tècniques. Per cert, aprofito per dir que aquí hi ha gent de l'Ajuntament. Aquí hi ha bastants mosquits tigres, eh? Sí, no, però és que vinc abans d'una altra reunió a un altre lloc i m'han acribillat i vaig per aquí que em van rodant bastants. O sigui que jo faig aquí una moció a l'aire lliure, sisplau, per eliminar el mosquit tigre del terme dels Pallaresos. El tema de la polsima aquell i del fong i tot això serà un altre repte, però... Sí. Doncs, continuem. El tema del vot a l'exterior. Com sabeu, tampoc les ambaixades col·laboraran. Què passa? Aquí a Catalunya, doncs a les últimes eleccions van demanar de votar, si no falla la memòria, 21.000 persones catalans residents a l'estranger. I finalment van poder votar unes 15.000. Per què? Perquè aquí, com sabeu, el dia de les votacions, tothom vas allà, vas amb un document acreditatiu, te miren si estàs al cens, agafes la papereta del que vols, votes i cap a casa. A l'estranger no és així. Funciona una mica com als Estats Units, que tu has de demanar, t'has d'inscriure en un registre i dir, escolta, que jo vull votar. Es diu el voto rogado, en català el vot pregat. El 2012, casualment, que sabeu que és quan vam fer la primera mobilització de la diada de l'Assemblea tot plegat, sabeu que a la tardor següent hi va haver eleccions convocades pel president Mas. Doncs molts catalans van anar a votar i van demanar el vot pregat perquè estaven a l'estranger. Doncs curiosament, tota la paperassa, tota la informació per poder votar, els hi va arribar un, dos, tres, quatre, cinc o sis dies després de les eleccions, per tant, i no van poder votar. I això no és una llegenda urbana, sinó que moltíssima gent per Twitter ho va explicar, casos, per exemple, el Toni Bassas, perquè en aquests moments, si no fa memòria, estava de corresponsal a Washington, als Estats Units, per part de TV3, i ell ho va dir, va ensenyar una foto per Twitter, diu, mira, no sé si era un o dos dies, he rebut això ara. Aleshores, en aquest cas dels vots catalans a l'estranger, com que les ambaixades no col·laboraran, què us oferim? És, un, els ciutadans catalans a l'estranger, que tots coneixeu, parents, amics, coneguts, que resideixen des de fa molt temps, estudiants que han anat a estudiar fora o el que sigui, que estan ara empadronats a l'ambaixada, o sigui, estan empadronats a l'estranger. Per tant, estan en un cens, que és el CERA, que és el Censo Espanyol a Residentes Ausentes. Doncs, aquests estan allà empadronats. Per tant, si abans estaven al carrer Major, teniu un carrer Major aquí, no? Suposo, com tots els pobles, si estaven empadronats al carrer Major número 5, ara viu al Montparnasse número 17 de París, i l'ambaixada està apuntat així al CERA, doncs ja no pot votar a un lloc i a l'altre. Només pot votar amunt. Si està al CERA, els catalans residents a l'estranger, amb el certificat aquest del CERA, han d'anar a la web d'exteriors de la Generalitat i dos minuts de rellotge s'han d'inscriure i llavors la Generalitat se posarà en contacte amb ells per dir-los com han de fer la votació. Però tots els catalans a l'estranger podran votar. Per això és molt important que els digueu a totes les persones que coneixeu que estan a l'exterior que, sisplau, s'inscriguin. Són dos minuts de rellotge. No és allò de he d'anar a demanar una paperassa a l'Ajuntament, que he d'anar a demanar el permís d'obres i ara em demanen això i m'he descuidat el carnet i ara no sé què. No, dos minuts de rellotge i el moment s'ho val. I no és allò, ja ho faré demà, que em sap greu, ostres, no, dos minuts de rellotge. Dit això, ja vaig a la llei de transitorietat, perquè si no, el pobre la deixaré sense poder parlar. Aleshores, no patiu, primer de tot, hi haurà urnes. Les urnes hi seran i vosaltres les omplireu. O sigui, la batalla del dia 1 del matí, que és de vigilar les urnes i els centres electorals oberts, això hi serà. Però es tracta que al vespre vosaltres ens acabeu de fer guanyar la segona batalla política, que és omplir-la de vots. I si possible, doncs ja que estem en un acte, en aquest cas, de partidaris del sí, doncs hem de omplir-ho de sí. Perquè com més siguem de participació i com més siguem a favor del sí, més fàcil serà tota la resta, tenint en compte la manca de voluntat d'acord que hi ha per part de l'estat espanyol. Que al cap i a la fi és lògica, per una banda, però alguna actitud que té no és gaire legítima. I nosaltres, com més forts siguem, tots plegats, i més força democràtica tinguem, més fàcil serà tot plegat després arribar a una entesa amb l'estat espanyol. Alguns més de gran, per part nostra, nosaltres més forçats per la comunitat internacional, però hi acabarà havent-hi acord.
llei de transitorietat, que aquesta setmana ja sabeu també que s'ha presentat. Resumint-ho, aquí no ens llancem al buit, de cap de les maneres. Posem tots els instruments, nosaltres fem servir tots els instruments democràtics a l'abast, és l'únic que tenim a l'abast, i a més, perquè tampoc no podem fer servir, ni ens hem de fer servir cap altre. Els instruments democràtics és l'únic que tenim al nostre abast. I a més, instruments legals, perquè la llei de referèndum es fa, primer de tot, sota la legalitat espanyola. Es fa a partir d'acords prèviament signats per l'estat espanyol amb la comunitat internacional. Estem parlant de centenars de tractats que després són d'obligat compliment intern. I això, un d'aquests, inclou el dret a l'autodeterminació. Una altra cosa, que després ho apliquin, ho acceptin o no ho acceptin. Però això és d'obligat compliment perquè ho han signat. Aleshores, la llei de transitorietat què diu? Si guanya el sí amb aquest referèndum, legal, recordo, si guanya el sí, passarà una de legalitat espanyola a una legalitat catalana. Passarà d'un model polític espanyol a un model català. Passarà d'una situació en la qual vosaltres funcioneu amb uns paràmetres legals espanyols a un model de paràmetres legals catalans. I en moltíssims casos, que ara mateix no tenim competències i per tant no tenim legislació, doncs, per fer un exemple, fronteres exteriors, perquè no té que estar a la comissió també d'exteriors, en aquest cas el Senat, per exemple, el Codi de Circulació. Codi de Circulació, aquí la Generalitat, nosaltres no som qui per dir si a l'autopista hem d'anar 120 o 130, o n'hi ha d'haver límit de velocitat, com passa a les autopistes alemanyes, o si hem d'anar a 100, o si les motocicletes poden anar a tanta velocitat o tan altra, si el tema de patents d'acord als acords internacionals, si el tema de la conca de l'Ebre, què fem o què deixem de fer. Sí, sobre el model energètic, perquè això és potestat 100% dels de l'espanyol. Sí, sobre el model bancari, el model de competència, tot això, mentre no es desenvolupi una llei catalana pròpia, la llei de transitorietat diu que la llei espanyola és la vigent, i especialment per garantir els drets i els deures de tota la ciutadania. I això vol dir, també per exemple, això ho especifica bastant bé, amb el tema judicial. O sigui, si vosaltres ara mateix teniu un plet, teniu, a l'Ajuntament segurament teniu xous encara de vés a saber què, de no sé quants, no? Segurament hi ha burocràcia o hi ha alguns procediments oberts. No, però, no dic, no sé quins casos, ara per si us haig sense voler les peus a la gallera, però no era per res. Però ho dic perquè normalment qualsevol ajuntament sempre té coses obertes. No volia parlar en aquest cas en concret de l'especificitat d'aquí, però molts ajuntaments tenen molts temes oberts. Lògicament, en aquest cas parlo d'advocats que per això treballen, no? I per això viuen per aquest tema. No? Tots aquests temes, simplement la legislació continuarà sent la mateixa, però passaran del sistema judicial espanyol al sistema judicial català. I se resoldran conforme a la llei vigent de cada moment. Si la llei espanyola vigent en aquell moment, no s'ha fet la catalana, diu que la sentència s'ha de fer a partir dels paràmetres A, B, C i D, doncs es farà així. Però si en aquest moment hi ha un canvi de legislació, serà D, E, F, G, H, J, I, K i fins on sigui. O sigui, no, es tracta que la ciutadania, a l'hora de pagar impostos, a l'hora de rebre prestacions socials, a l'hora de treballar, qualsevol altra situació, vostè sí que se sent, no? Però, per exemple, el tema del control aeri, això com sabeu tampoc és competència de la Generalitat de Catalunya, per tant també serà una altra competència que ens correspondrà a nosaltres. El mateix amb el tema dels funcionaris. Automàticament, tot funcionari que vulgui ser adscrit a l'administració catalana ho serà. Però ningú serà adscrit contra la seva voluntat. De la mateixa manera que la nacionalitat catalana es considera automàticament. I ningú perdrà la nacionalitat espanyola. O sigui, tots els que estem aquí presents, tots i cada un de nosaltres, ningú perdrà la nacionalitat espanyola. Primer, perquè segons la Constitució espanyola no la podeu perdre mai. Això és un altre tema, Sí. Però escolta'm, jo et plantejo en el meu cas particular el que faré. Jo prefereixo tenir dos per un. Jo el passaport no em caduc, no sé si fins al 2018-2019. Escolta'm, ja que ho vaig pagar, l'amortitzo. No em passa cap mena de problema. A més, dos per un. Tranquil·lament, no sobré. I el mateix passa, de la mateixa manera que no sobré això, tampoc són sobrers les llengües. Llavors, la continuïtat d'oficialitat idiomàtica
català, castellà i l'occità amb la seva variant aranesa, es mantindrà tot igual. O sigui, tot el tema que si nacionalitat o aquests debats estúpids, no. Ni nacionalitat ni idiomes seran un motiu de debat aquí a Catalunya. Un motiu per buscar la fractura social ni un motiu per deslegitimar aquest procés. O sigui, que amb això no s'ha de patir. Crec que són dues de les coses que són importants i que s'han de remarcar. I lògicament, què et diu el DNI? Què pone tu DNI? Ah. Eh? Sí, sí, el DNI es mantindrà, sí, sí. Una altra cosa és que després si el renoves o no el renoves. Però entenc que quan hi hagi un acord... Està bé, ensenya el DNI a càmera, ensenya el DNI a càmera, que es vegi... A l'ESD teníem unes... Sí. No, en el seu moment... A veure, en el seu moment tot això ja es decidirà si hi ha un DNI, no hi ha un DNI, o sigui, hi ha molts països que no tenen DNI, però això al cap i al fi és un debat secundari. També en algun element identificador, als Estats Units, per exemple, funcionen amb el carnet d'identitat, amb el carnet de conduir, perquè allí com que el pots tenir a partir dels 16 anys, no, a partir dels 16 anys ja t'identifiques, i allà com que hi ha la cultura automòbil, tothom té carnet de conduir. O sigui, són totes aquestes coses que això després ja s'aclarirà. I al cap vaig acabant, ho recordo també una mica com anirà tot això. Fem llei del referèndum, s'aprovi, fem la llei de transitorietat. Queda pendent de que si guanya el sí, s'apliqui. Si no guanya el sí, o si guanya el no, com que són demòcrates, l'assumirem. Per tant, eleccions autonòmiques immediatament, perquè és el que haurà volgut la majoria dels que han votat. O sigui, 50+1 a favor del sí i república. 50+1 a favor del no és autonomia. Sí, està clar, eh? I sí, ho assumim. Un cop passi això, el dia 1 al vespre, s'enviaran totes aquestes dades a les diferents juntes electorals. Hi haurà un propi procediment que es reglamentarà, tot això se sotmetrà a revisió per comprovar que no hi ha hagut cap mena de cosa rara, com totes les eleccions, a les juntes electorals, a les eleccions municipals, el típic que fan, doncs, escolta'm, aquí hi ha hagut això, no sé què, alerta, mirem aquest vot, que és nul o no és nul? Hi ha la duplicitat, doncs això es mirarà. Aleshores, una vegada en PIC s'hagi comprovat que està tot correcte, si la gent ha de fer recurs o no, s'ha resolt, un cop fet la proclamació oficial de resultats, en les següents 48 hores el Parlament proclamarà la independència. No? Bueno, primer s'ha de resoldre tots els recursos, sí, per això no tenim data. Per això no tenim data. No ve ni bé d'un dia. A mi, si voleu, ho allarguem, és per exemple el memo al pont del 12 d'octubre, i si podem fer 3 o 4 dies de vacances. No? Això... No, perquè això semblaria una provocació. Dit això, es proclamarà això, d'acord? Immediatament, des de la presidència de la Generalitat, es farà arribar això a Madrid per començar a negociar immediatament. Què farà l'estat espanyol? Doncs no ho sabem. Nosaltres tenim previst diferents escenaris, però també tenim claríssim que estem determinats a arribar fins al final. Sabeu que hi ha hagut tot el debat aquest de que si anem a presó, que si ens prendran el patrimoni... Nosaltres estem determinats a arribar fins al final per mètodes democràtics i pacífics. Ara bé, si s'emporten a casa meva, que s'emporten també l'hipoteca, si s'emporten el cotxe, que vagin ells a passar l'ITB perquè l'he de passar el novembre. Doncs que ho assumeixin. Aleshores, començarien les negociacions. Lògicament, doncs, com ja sabeu, no cal ser un mag, ni un endeví, ni un futuròleg, de que no començarem immediatament, però nosaltres anirem treballant. L'escenari serà que com més forts siguem nosaltres, doncs, més aviat l'Estat es veurà obligat a negociar, com hem comentat abans, per pressions externes i per pressions internes, perquè la situació serà insostenible, no pot durar permanentment això. I si des de Catalunya és irreversible, doncs la cosa tirarà endavant. I tirarà endavant, per exemple, amb el fet aquest que farem, com sabeu, si heu vist les notícies, tot el tema d'un fòrum social constituent, que recopilarà informació de totes les inquietuds, propostes de la ciutadania. O sigui, sabeu que la Constitució espanyola ens la van fer una sèrie d'homes de mitjana edat, homes cap dona, recordo, homes cap dona, d'una mitjana edat, allí amb un soberano, allí remenant, en una habitació tancats, decidint com havia de ser, o magno, o
A més, Soberano, perquè Soberano és cosa de hombres, no? És aquella, aquesta mentalitat que potser al segle XXI cada cop es va perdent més, no? I al costat l'exèrcit que anava dient, o sigui, això no és allò una llegenda urbana, això està confirmat, eh? De, això ho acceptem, això sí, això no, això modifiqueu-ho, i els articles famosos com la indissolubilitat de l'estat espanyol o que l'exèrcit és el gran de l'unitat d'Espanya, lògicament, van venir de l'habitació del costat, eh? De l'habitació del costat. Doncs aquest fòrum farà tota una sèrie de propostes que després, a partir de que s'hagin fet, es convocaran unes eleccions constituents. O sigui que el proper any tornarem a tenir bastantes eleccions. Unes eleccions constituents, per què? Perquè a partir d'aquestes propostes que vinguin del poble, endreçades, contextualitzades, i perquè si hi ha 150 persones que han dit el mateix, resumim-ho en una sola cosa. O 300 que han dit el mateix però de diferents paraules, no cal tenir després un patracol d'un metre i mig de papers dient moltes vegades coses redundants. Doncs tot això serà vinculant i el Parlament resultant d'aquestes eleccions constituents serà l'encarregat de redactar la Constitució. En definitiva. Després aquesta Constitució se sotmetrà al referèndum, un cop aprovada pel Parlament, i després, lògicament, els que sou més grans us en recordeu, doncs després de l'aprovació de la Constitució, que bé, les primeres eleccions normals, en aquest cas les primeres eleccions democràtiques, monàrquiques, i aquí tindrem les primeres eleccions democràtiques republicanes. No, moltíssima gent ha fet constitucions. O sigui, aquí tots serem pares i mares de la Constitució. O sigui, algú pot fer-ho com a divertimento i que després pot ser, igual després no és gaire lluny del que diuen, eh? Però per exemple també hi ha una plataforma que es constituï, que coneixo molta gent que hi ha estat, que ho ha fet, però la Constitució que es farà potser no serà gaire diferent perquè algunes coses que són de carrer. O sigui, tema de drets civils, el tema de que no hi ha discriminació per si ets de gènere, orientació sexual, procedència, creences o no sé què, tot això vull dir que és de carrer. Però el que serà és la diferència, que allò podrà fer un tancat els dissabtes o els diumenges a casa seva, bona fe i bona predisposició i professionalitat, però aquí ho farem entre tots. Entre tots. I aquesta és la gràcia, o sigui, perquè no només tenim el dret a fer un país millor, sinó que tenim el dret a ser un país lliure, sinó que tenim el dret a fer un país millor. I aquesta és l'oportunitat que tenim a través de la Constitució i, lògicament, modificant moltes de les normatives. Com sabeu, doncs aquí la llei d'amnistia que va haver, que va indultar els potencials no, directament torturadors i assassins del règim franquista, la llei de l'impost al sol, la llei Murrió, bueno, la llei Mordassa que es diu, tot el tema de l'amnistia fiscal que hi va haver a tota la gent que tenia comptes a Suïssa i Andorra, Luxemburg i altres paradisos fiscals. Tenim l'oportunitat de fer moltes les coses millor, ara que tindrem l'oportunitat, i deixar de queixar-nos de si Madrid no sé què, no sé quants, Madrid com a sistema polític, no com a ciutadans ni com a lloc geogràfic. Jo he dit tot això, passo la paraula a la Laura i després doncs vosaltres mateixos amb les preguntes. Moltes gràcies. Com ho veuen a Madrid? Ja ho, bueno, em sembla que ho vam veure les cares de la manifestació, que ho veuen distorsionat. A mi directament no és que se queden parats, bueno, quan vaig a fora pues, a fer omissions d'observació electoral o perquè es formo part de la delegació espanyola a la OSCE parlamentària, que és l'Organització de la Seguretat i la Cooperació a Europa, he tingut ocasió doncs, evidentment de vendre el tema de lo que està passant aquí, perquè és evident que els actors internacionals són els estats i per tant és molt difícil que nosaltres diguéssim tinguem contacte directe, i però ho estem aconseguint perquè hi ha molta capil·laritat i estem aprofitant tots els forats. Un dels forats, el meu petit gra de sorra, és a través de la OSCE, i que és una organització que aplega 57 estats, i clar, hi trobes des dels Estats Units fins a Rússia, Ucrània i tots els europeus i tal, doncs tens parlamentaris que són homòlegs nostres i per tant et tracten de tu. Llavors allí doncs, sempre que he pogut he donat el missatge de, lògicament,
hi ha l'opció de fer microintervencions de màxim 3 minuts al plenari, i això té les seves repercussions. I una de les repercussions és que immediatament després la portaveu, per exemple, del PP faci la seva intervenció per rebatre, que això no és així, que no és cert. No? Però bueno, després també, a part d'aquestes intervencions al plenari, hi ha l'opció també de tindre contactes de tu a tu als aquestes jornades, i allí sí que se fa feina d'explicar què és el que s'està passant. I se'ls explica, per exemple, doncs, que ja s'hi doni en mà l'informe del síndic de Greuges d'aquest mes d'abril passat, que parla de la laminació dels drets i de la separació de poders que està passant a Espanya, i es queden molt barats de tot això que està passant. Se'ls explica, doncs, la situació de la judicialització dels nostres càrrecs, de els dius que explica que el president del Parlament està processat i per deixar debatre un tema polític, i la policia es queden tots parats, perquè això estem parlant no de Turquia, estem parlant d'Espanya, i encara, tot i que encara sembla que és un relat residual, poc a poc hi ha com una pluja fina en la que s'està veient, evidentment, que el govern fa molta feina arreu, a través de les delegacions, i lògicament també ha molta feina a través de la premsa internacional, perquè van sortint poc a poc articles, al final fa anys, tot això que semblaven impossibles fa uns anys, ja estan sortint, i això també fa feina per donar l'autèntica imatge de lo que està passant a Espanya, que això costa, perquè precisament el que deia, els subjectes internacionals acreditats i homologats per actuar en totes les organitzacions internacionals i la Unió Europea, o segons sigui, són les estats. Què us puc explicar més? No sé, jo també soc portaveu de la Comissió de Foment al Senat, i evidentment amb tema de foment us puc explicar el que vulgueu d'infraestructures, però jo crec que vosaltres sou els primers que la sofriu, i per tant, no sé, si voleu que us explica que, no sé, que per exemple, la inversió al corredor del Mediterrani dels últims pressupostos són 761 milions d'euros, i en canvi els pressupostos pel CNI són 231 milions o 237 milions. He calculat, és vora un 40% de lo que s'invertirà al corredor del Mediterrani s'invertirà al CNI. Per tant, és perquè es feu al càrrec de les coses que importen a la gent, no? De segons el PP, que és espiar més i millor a la gent, en lloc de fer infraestructures importants com el corredor mediterrani. Una altra dada que també m'agrada donar i explicar, i és que s'han inventat un ramal interior, que és el d'Algeciras-Madrid, que es fan un far de dir que això forma part del corredor del Mediterrani, que això és ramal interior, i forma part del corredor central, del corredor atlàntic, perdó. Llavors, aquest corredor central rep fons del corredor atlàntic i del corredor mediterrani, per partida doble. Què més us puc explicar? O sigui, són... Què em diuen? Ah, no, que com ho harem, com ho harem. Però vaig a votar. La Elisa deia, diu, que quan s'acabarà? S'acabarà? L'acabarem nosaltres, això està claríssim. A més, una de les coses que diu la llei de transitorietat és que hi haurà una continuïtat, una subrogació en tots els contractes, convenis i tot això. Llavors, clar, què ens tocarà? Menjar-nos tots els contractes que estiguin actualment en vigor, la qual és normal també per una qüestió de seguretat jurídica. I ara, per cert, una de les coses que han fet és paralitzar molts dels contractes referents al corredor del Mediterrani per qüestions administratives, de tramitació administrativa, etc. I ho han paralitzat i us tornen a licitar. O sigui, hi ha moltes coses preparades. Per tant, i a part, un dia et diuen que faran el tercer fil i un demà et diuen que no el faran. Faran el quart fil. O bé, ens interessa... Bueno, ara mateix, a veure, està el tercer fil de València-Castelló, està fet allò del tercer fil, però bueno, si voleu, després ho parlem. Però sí que ens interessa connectar-nos, perquè precisament ells ho han fet, diguéssim, des del segle XIX és no connectar... El farem nosaltres, el farem miradors. El farem fins a València i... Ja l'acabarem, però vull dir que ens convé lligar-nos. No, ens convé lligar-nos, fer l'autèntic corredor. Ens convé. Però
catalans que apretaran quan vegin que nosaltres circulem ràpid. Avui he passat jo pel Coll de l'Illa. Ah, no, el Coll de l'Illa també és un altre, aquest porten, no porten. Perquè és un fill de Montblanc, des de l'Escordavés, i sempre el pai passa per allà, i el dia que passaré per sota. Està en estudio técnico, perquè sí, no, no, fa un any li vaig preguntar al ministre. Jo t'explico, jo li vaig fer una pregunta oral al ple al ministre a principi de així. I em va contestar que estava que el punt del Coll de l'Illa, que és molt important que sigui homologat per a substàncies perilloses perquè pugui donar sortida a tota la mercaderia. Doncs em va dir, no, no, això està en estudi tècnic i per tant, bueno, passen uns mesos i al mes d'abril, si no recordo malament, bueno, al mes de gener ja li vaig tornar a preguntar, em va dir que no sabia que seguia igual, i al mes d'abril va haver-hi una compareixença del ministre, del secretari d'Estat d'Infraestructures, el Gómez Pumar, que només és un doble d'ele, que és el segundo de a bordo del senyor de Fomento, i el tio, clar, és que me va contestar exactament el mateix i va dir, oiga, usted me está tomando el pelo porque está haciendo, fil per randa, està dient exactament el mateix que em va dir el ministre, i dic que s'ha agafat la transcripció i m'ha dit el mateix, dic, això de què és? Dic, vostè m'està dient que amb tot aquest temps aquest estudi tècnic no ha evolucionat ni tan sols per dir que realment no hi ha túnel, ni hi haurà túnel, ni tenim intencions de fer el túnel. I dic, i segueix així, és a dir, no tenen intenció de fer-ho perquè deu pensar que ja ens ho farem nosaltres. I vol dir que s'ha volgut no ho sé. No sé, però... El Coll de l'Illa. Sí. El Coll de l'Illa. Per això no el fan, per això no el fan. El Puigdemont, Puigdemont. No, però sí que és cert que no s'ho creuen, que no votarem. I com ho farem? I clar, quan ens hi expliques, bueno, escolti, és que nosaltres el govern l'únic que fa és implementar un projecte polític al qual se va presentar el 27 de setembre, va guanyar una majoria absoluta, i a més amb una participació rècord a tot Catalunya, mai a la vida que no ho hem presentat. Per tant, un govern i un parlament més que legitimat. Quan això se porta a terme, resulta que a sobre encara, diguéssim que el que estan és amenaçant-nos amb el 155 de la Constitució, que és la suposada suspensió de l'autonomia, que sortosament no podran fer ni... Bueno, avui per sort l'Enric Millo deia que ell no es veu com a president. La Mònica li ha preguntat i diu, no, jo com a president no m'hi veig, no són, que no t'hi vegis. No s'invertia res perquè no es donava per fet i que allò es desmuntava, tot anava pel port i tot anava, llavors no s'invertia. I comença a baixar les inversions a Catalunya, es pot ser tant. I que en el fons estan pensant bé. Saben que marxen. Quan arribem a la negociació, doncs hi ha moltes coses que haurem de discutir. Penseu que els pressupostos no han acceptat ni una sola esmena, ni al Congrés, ni al Senat. Res de ningú. I és de bona part. La frase del Junqueras quan tothom li pregunta i com votarem? I el Junqueras pregunta com ho hem fet sempre? Com ho farem? Com ho hem fet sempre? I potser això és el que els espanta, no? De dir, sortirem al carrer, de que veuen que si no hi ha aquesta manipulació no se'n surten. Diuen que el que ens volen és amenaçar amb declarar-nos en sedició. Aquesta podria ser la sortida que podem tenir, no? De dir, ara som sediciosos. Pagarem per l'espai sideral i... Però és que després, darrere dels sediciosos n'hi haurà uns altres. Llàstima que no ha vingut l'Ile del Callà per preguntar-li així allò. Aquí, a Mas Enric, no? Li haguéssim pogut preguntar, a veure... Thank you.
espectacle i tot això, hi ha una imatge mítica que és allò que fan una protesta tremenda, que en aquest cas sí que és de repressió física, hi ha tota una policia amb els bastons, allà que anaven amb bastons, i llavors anaven passant gent per anar cap a un lloc, i llavors clar, la policia pam, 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 i bueno, anaven caient, els ferits i tot plegat, però anaven venint una llau de gent i més, i més, i més, i només anaven caminant. Doncs això és políticament el que faran, o sigui, no ens pagaran, crec que no ho faran, perquè això no és Turquia ni crec que vulguin ser Turquia, amb els presos polítics que han tirat allà a Turquia, però sí que, escolta'm, si caiem altres políticament, vindrà més gent a darrere. Sense cap mena de problema. Bueno, perquè els drets de ciutadania són individuals de les persones. Total, que amb ell li vaig donar en mà aquest estudi, aquest informe del Síndic de Greuges, i li vaig explicar, a més, parla espanyol, vull dir que no em va fer falta fer gaires esforços de traducció, malgrat que, i a més vaig dir, personalment, dic, ja sé que recibe usted muchas presiones, perquè me consta, del govern espanyol, i no sé, i la Comissió Europea no se puede posicionar. Sí, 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 ho va admetre, i va dir, sí, verdad, es verdad. Digo, pero por favor, tome eso y lo deseo, porque esto es importante. I li va donar no només informe, sinó un resum de totes les dades de procediments encausats contra parlamentaris, contra la presidenta i tal. Vull dir que el vicepresident de la Comissió Europea ho té en mà i ho té donat amb mi. I segur que no només li ha arribat de part meva, sinó que li ha arribat d'altres. Però que si calgués, diguéssim, activar segons quins mecanismes, no serà per falta d'informació, que no ho tinguin, no? Hi ha un canvi d'actitud, perquè al principi amb algunes altres trobades que he fet, que n'he fet molt poques, perquè fa un any que soc senadora, però sí que hi ha un cert canvi d'actitud de que ara te venen a buscar i a preguntar. Sí, no ets un friqui, perquè jo abans ja era una mica de dir ets el friqui independentista que sempre aixeca la mà i ja està explicant el que està passant a Catalunya. Sí que hi ha un canvi d'actitud. No oblidem, tota la població de la Catalunya, que és la cita, que és una entrevista al Pol·lí González, que és una comunitat que tenim. I molts podem passar de cap. Perquè és igual, és un moment. Ens haurem de trobar bé, perquè és un progressa. És allò com aquell que diu, no vull mirar la realitat, sinó de l'entorn. Sí, per això dues batalles polítiques. Per tant, posant les urnes, per tant, has d'arribar, ho has de fer, i fer l'evidència que no està. I després fer del resultat, aplicar-ho immediatament, amb efecte. Una pregunta potser de caire poc més. Una de les pressions, els que han treballat per l'Estat, sobre la vida, que no tenim, seguirem lligats amb el que ens el deutor s'ha estat esperant. A veure, això té una resposta molt senzilla. Mentre no et reconeguin com a ciutadà català independent, tu ets espanyol. Per tant, jo crec que després del 10 d'octubre, tal com serà l'estat espanyol, tu continuaràs sent ciutadà espanyol a tots els efectes pràctics, perquè no reconeixeran el que hem fet aquí, o que hem votat, o que hem decidit. O sigui, per tant, si tu ets ciutadà espanyol, no et sents res per deixar de rebre les prestacions que tu has cotitzat, eh que no? Ara bé. Te la pujaran un 0,25. Ara bé, i a més, això, i ara dues cosetes més que poden passar. Una, que és seguríssim, és de que, com sabeu, moltíssima gent aquí de l'estat espanyol, encara hi som ciutadans espanyols, va emigrar a Suïssa, a Alemanya, si us recordeu aquella pel·lícula del Paco Martínez Soria, Ben Pep, Alemanya, Pepe? Vull dir que ara potser cada dia a la 2 fan recull de cinema espanyol i em sembla que ara fa unes setmanes la van fer aquesta, que surt el Paco Martínez Soria, que si tu ets de la Conca sabràs que el seu fill és un monjo poblet. Si tu m'ho manc, si m'estàs enganyant, a veure si... Molta gent no el conegui,
Vale. Doncs, tota aquesta gent que va anar allà i va cotitzar allà, va tornar cap aquí la immensa majoria. Els que es van casar allà o ja van decidir, escolta, aquí els meus fills s'han casat aquí, van fer, i tinc els nets aquí, doncs ja em quedo aquí a viure. Però la immensa majoria van tornar i aquests cobren una mega pensió comparada amb l'espanyola tremenda i cobren la pensió que els hi ve de l'Agència Social d'Alemanya. No els hi ve de Madrid, eh? Els hi ve d'uns quants centenars i centenars i centenars de quilòmetres lluny. I aquests no l'han perdut perquè tu vas estar, allà on estàs cotitzes, com de la mateixa manera, molts ciutadans d'altres països estan aquí, estan treballant entre nosaltres, vinguin d'on vinguin, parlen la llengua que parlin, aquests estan regularitzats, cotitzen, per tant, quan marxin i es jubilin, demanaran i cobraran, estiguin on estiguin. Sí, que si algú és que està aquí ara ja jubilat i se sent espanyol i no vol integrar-se, clar, clar, clar. Una altra cosa que hi ve d'altra part és de, és que ningú perdrà la pensió, ningú. Tant si en reconeix l'estat espanyol com si no. Si no en reconeix, et donaran pagant ells. D'on trobaran els quartos, no ho sé. Perquè ja està el límit ara, eh? I la bossa de les pensions, suposo que heu vist que ja l'han buidat per tots els temes del dèficit i tot el pla, perquè si no haguéssim entrat en fallida. I ho han anat buidant, totes les vostres cotitzacions ho han anat buidant. Però què passa? Això si no en reconeixen. O sigui, continueu cobrant. Però si en reconeixen, poden passar en dues coses. Una, que continueu cobrant per el que vau cotitzar a l'estat espanyol, o una altra situació que crec que és la que pot acabar passant, que és, exacte, a l'hora de negociar els actius i passius, escolta, com estos són tuyos, ara les pagues tu. O sigui, a Barcelona, tu les passa, estos són tuyos. Exacte. Però ara, per exemple, ara he comentat també la Laura amb el tema de negociacions i enllaço amb el que comentaves abans, per exemple, amb el tema de bueno, el que comentàveu els dos, al cap i la fi, amb el tema d'inversió real fet aquí. Aquí, curiosament, sempre va més o menys 10 punts de diferència amb tot, no? Aquí, a l'hora de negociar actius i passius, es divideixen generalment per tres paràmetres. Hi ha tres paràmetres bàsics, una petita d'altres, però generalment s'acostuma a negociar a partir del que paguem, del que tributem, que això pot anar entre... Depèn dels anys, pot anar per una pinça entre el 25-30, 20-25-30. 3 o 4 punts amunt o avall. No em feu cas, no us quedeu matemàtica en això, però realment, però després hi ha un decalatge de 10, que és l'altra opció, que és a l'hora de negociar, és el tema de la població, que aquí som un 15-16%, una cosa així. I després, l'altre és l'inversió realment feta, que aquí acostuma a ser inferior al 10%. O sigui, us heu fixat? 10, 10, 10, més o menys 10 punts de diferència de mitjana. Doncs clar, a l'hora de negociar actius i passius, és molt bé, em pertany això, molt bé, pam, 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 El deute, això és l'important, aquí sí que estan enganxats. El deute de l'estat espanyol és més del 100% del seu PIB. Estan enganxadíssims. Aquí a Catalunya tenim un percentatge tremendo de productivitat econòmica, d'exportacions, d'impostos, de població relativament poca, però sobretot amb el tema econòmic. Què passa? I si nosaltres marxem, en funció del que es calculi, d'un 20 o 25% del seu deute no té la capacitat per pagar-lo perquè nosaltres els haurem marxat. Per tant, a ells els interessa que nosaltres estiguem allà per continuar pagant mitjançant l'acord, perquè si no s'ho xupen tot. O sigui, de tenir el 100% del deute passen a tenir el 125% del deute sense el 25% de capacitat que tenia abans per pagar-lo. Exacte. Exacte. I llavors entra un altre front brutal dins de la Unió Europea, però clar, aquí tenim la part de la fortalesa que és, molt bé, nosaltres assumim el deute, la part que ens toqui, perquè ho haurem de fer i crec que és lògic ho fem. Ara bé, però quina part assumim, senyors de Madrid? Assumim pel que tributem, assumim per la població, que és un terme, un concepte neutre, no és neutre, però estem neutre, o assumim pel que realment, pels serveis que ens heu prestat després d'haver pagat impostos? El més just seria per aquest últim concepte i a més, jo crec que encara ens haurien de pagar ells per tot el que hem pagat i que no ens han deixat d'invertir. Per tot el que hem tributat, jo crec que no. Jo suposo que potser passarà, i no vull ser futurada perquè segurament m'equivocaré, que serà un terme mig que seria el tema de la població. O potser al final acabarà passant, doncs mira, sabeu com allò que s'ha fitxat al Barça, el Dembélé,
que vau veure que feia una presentació espectacular al Lloc Camp Nou, doncs talli que paguin. Doncs ha pagat allò a 100 milions d'euros aproximadament, més variables, a pagar durant una sèrie d'anys. Doncs igual nosaltres haurem de pagar un percentatge i llavors anar pagant unes petites quantitats anualment fins a arribar a un acord. O sigui, per fer un exemple, perquè pot passar qualsevol cosa. El Tractat de Versalles, sabeu que va ser l'acord després que va donar al final a la Primera Guerra Mundial, i van obligar les potències aliades a fer que Alemanya pagués les reparacions de guerra, que això va ser dos motius que va provocar una crisi econòmica a Alemanya, va provocar tot un sentiment de venjança a Alemanya, va desembocar, com deia, a la Segona Guerra Mundial, però és que el Tractat de Versalles, tots els càstigs econòmics que s'imposaven a Alemanya, sabeu quin canceller va ser qui va acabar de pagar? L'Angela Merkel no fa ni 5 anys. L'Angela Merkel. O sigui, els últims, ja lògicament hi eren 4 xavos, l'últim, però va acabar de pagar l'Angela Merkel fa 4 o 5 anys. I estem parlant d'una guerra que va acabar l'any 18. Jo no crec que el 2018 estiguem pagant coses de l'estat espanyol. Déu nos en guard, però no sé si Déu existeix o no, però Déu nos en guard. Però alguna cosa, doncs, alguna cosa s'haurà d'arribar. Passar a l'administració catalana, tu pots continuar sent treballadora de l'Estat, fent la teva feina normal o no, amb més sentit o menys sentit, perquè clar, si després això ja ho fa Catalunya aquí, doncs no tindrà cap mena de sentit. Potser estaràs cobrant, potser estaràs allà cobrant per escalfar una cadira, jo com vaig. Bueno, tu, que sigui, Bueno, però no digues en veu alta, que després la gent, la mala fama que tenen els funcionaris, incrementa. Però l'objectiu és que majoritàriament tots els serveis que presta l'estat espanyol, a excepció dels que presti com a ambaixada properament i del consulat properament a diferents ciutats de Catalunya, perquè crearan consulats, doncs automàticament tota aquesta gent, si volen, tots els funcionaris espanyols passaran a ser automàticament funcionaris catalans, sense cap mena de problema. Amb les mateixes condicions laborals i econòmiques. Sí. Una altra cosa, per dir-ho manera, m'invento, la situació que pot passar. Clar, tot passarà, sí. Una altra cosa és que després s'hauran de començar a canviar cosetes per algunes coses que poden passar. I del contracte, el contracte deu lent, mentre no es faci un nou contracte, s'haurà de ser vigent, perquè assumim de manera com a hereva, perquè som el govern successor, en aquest cas dins el territori de Catalunya, que la República Catalana assumeix tots els acords que ha pres l'estat espanyol dins el territori català. I lògicament el govern de la República Catalana assumeix també tots els contractes i tots els acords que ha fet la Generalitat de Catalunya. O sigui, som hereus de les dues administracions i lògicament dels contractes i lògicament també dels treballadors. Ara bé, invento, que si en el teu cas tots les sotsdirectora general de pesca del Tarragonès, ja veus que m'he inventat un càrrec que no existeix i que no diré que no existim mai. Doncs la sotsdirectora de pesca del Tarragonès tindrà les mateixes condicions laborals, però segurament aquí no tindrà cap mena de sentit aquest càrrec i se'n crearà un altre amb unes altres funcions. Això lògicament està clar, com per exemple els funcionaris que depenen del Ministeri de Defensa. Perquè tot el tema del debat de si tindrem exèrcit o no tindrem exèrcit, això serà el debat constituent. Sí, però això queda el debat constituent, això és una expressió particular. Sí. Els funcionaris de sota del seu govern també el mateix, si ells volen, podran fer-ho. No, passarà una mica similar al context, i a més ara parlarà també de l'altre sense esmentar l'empresa, però el tema dels Mossos. Els Mossos sabeu que inicialment assumint una sèrie de competències i progressivament la Guàrdia Civil va anar desapareixent o la Policia Nacional de segons quins àmbits. Seguretat ciutadana, el tema de trànsit, i mica en mica els que van voler van marxar a noció, alguns van tornar a noció perquè venien de noció, alguns altres van dir, escolta, jo m'he casat aquí, la meva família està aquí, jo estic molt a gust aquí, doncs escolta, em passo els Mossos d'Esquadra, perquè es va obrir portes, i simplement el típic que fas el curset de reciclatge de maneres de fer, perquè està clar que hi havia diferents maneres de fer d'aquests cossos respecte als altres, hi ha maneres de fer diferents, que lògicament el típic curset de català perquè és obligatori per tothom, i que si algú és capaç de conduir un cotxe, me sembla que tothom està capacitat per treure's un nivell de català acreditat. No
sigui que no hi ha cap mena problema. I amb el tema de les empreses privades passarà el mateix, vull dir, a veure, totes les empreses, com de la mateixa manera que els estats amb la diplomàcia, tothom és conservador, no només per ideologia, que pot ser una altra cosa, sinó pel fet aquest de dir, l'expressió aquella, virgencita, virgencita, que me quede com estoy. O aquella altra de, el meu mal no vol soroll, no? De, escolti'm, exacte. O qui no vol pols no va... Sí, o qui no vol pols no vagi a l'era, no? Allò, ara com jo no s'hi met en política, no? Que un dictador recomanava a la gent, no? Doncs escolteu, la gent el que no vol són canvis. El tema de l'economia, sí que és curiós, a vegades es parla que el diner és corrupt. Sí. No és veritat. El diner no és corrupt, el diner dels particulars és corrupt. Perquè tu no generes, però el diner de l'empresa es basa en un risc, el risc és per fer negoci. Per tant, estan invertint més que mai a Catalunya empreses i posicionant-se, perquè saben que és un territori ric, sempre també això és un potencial. Qualsevol banc d'aquests pot pensar que no és un primer negoci. Però si hi ha negoci... Però faran això al nitxo de mercat. Exacte. Això que de l'hora és així tal qual. A més, encara millor, perquè seran beneficis a l'estratge si la matriu és d'Espanya i encara sortirà millor des d'on. Paraís fiscal, ara. No, no, a més, això les empreses, ningú vol perdre. En el cas d'aquesta empresa, en aquest cas té un posicionament més minoritari, perquè sobretot aquí és la Caixa, el Banc Sabadell i el BBVA que es va quedar, la Catalunya Caixa, que és a Tarragona, abans tot el tema de les caixes, que són els que tenen una posició majoritària. Però davant del que hi hagi, al final diran, escolta, si us fixeu, tampoc no han dit molt, o sigui, lògicament no volen que canviï res, però tampoc no han dit, hombre, no sé què, és cosa una... Algú sí que se li ha escapat perquè ho pensin anteriorment. Però tampoc no disparen amb bala, políticament parlant, no disparen fort per dir, bé, perquè si no es marxarà la gent, doncs es marxarà la gent i ningú vol perdre 7 milions i mig de potencials clients. No ens quedarem pas amb el primer referèndum si el perdéssim, eh? Aquesta és una prevenció que la gent, escolta, mal faria si no la té. No pot ser més a grup. A nivell global, jo crec que no hi ha per a tothom. Ningú et preguntarà. Però si ja som uns represaliats, només explicant la manca d'infraestructures, ja som uns represaliats. Exactament igual. Exactament igual. Sabran si votat sí, però vota sí. No, és que jo vaig votar que no. Ah, però tu no et votes a la dreta. Jo ara poso aquest costat. Tu posa't aquí a la dreta. Pues de no a la dreta, no? Les últimes campanyes són molt bones. Té una mica de bon. Si vols tenir totes les ventatges de l'Espanya, a sobre, sí, perquè l'estat espanyol no et pot treure la Constitució, no et pot treure la nacionalitat. Ho poden fer, però llavors han dit que fer moltíssimes coses que s'han fet. Per exemple, el reconeixement de dret de nacionalitat a tots els descendents d'immigrants espanyols a Amèrica. O sigui, sí, hi ha molta gent que ha consolidat drets. Això que ho han de desmuntar tot, ho han de treure, ho han de tancar. No, no. A veure, no té... Per això ja, aquest relat ja no surt. Si us fixeu, ells van traient relats de la por, de no sé què, i aquest de la nacionalitat, per exemple, ja no el treuen. Home, perquè ja el Rajoy ja ho va deixar clar. De
fet, és que ja, de fet ja no, ja no han, però ja no han entrat a parlar de... Com van amenaçant, si no tenen ni idea. Perquè això és un procés molt interessant, vull dir, tot el treball, per exemple, que es parla, no sé, quan es parla de magnífic, però no dic, a veure les claus, aquell, tota aquella història de l'estat, és superbé la cultura que tenen dels drets europeus, i fins i tot com espanyols que no coneixen el que és tan espany, perquè quan jo tinc la pregunta de dir, fa, ostres, el problema és que... No, però la gent que anem a actes, fa 6 anys, al final acabes tenint una cultura de... Saps què fa des de 3 anys? Sortia molt angoixa. Ara surt, però te n'adones que qui pregunta ja sap que li contestarà. Ja no hi ha el que diu. Porto actes de barri, xarxa social, que la portava els pacients allà, i la gent diu, ara però tot sortia. Ara ja no ve. Es va fer un pa, 3 o 4 anys, que va ser tan costat. Però no vas costar que no deia que era jo volia saber ja que tu sabies. Si et sabies el lliçó. Sí, perquè aquí li falta molt per ser pensat. Igual és un tema que no hi ha. Tu no parles la pensió, que no sé si n'altres cobrem pensió. Tu cotitza. Jo m'ho dic per tu, eh? No tinguis res. I si pot ser, generosament. Sí, sí, sí. Ui! Sí, una vegada. Aquesta, com és més tema de... És més tema del referèndum, possiblement t'afecta més. Ens afecta a tots. I és molt simple, o sigui, el dia del referèndum, on ens podem trobar diverses coses, la gent, suposo que en funció del que ens trobem, també hem de fer pressió i hem de ser una massa crítica davant dels col·legis electorals i tot això, que faci repensar a més d'un si vol fer algun disbarat, però per mi hi ha un element que és clau, que és, no sé, suposo que el teniu contemplat, i ben lligat ja, i és el tema dels observadors internacionals. Sí. Això no ho he dit al principi perquè he anat molt ràpid com una metralleta anant així a sac. Hi haurà dues missions d'observació electoral. Una, per comprovar que la sindicatura electoral ho fa tot correctament, o sigui, és un instrument institucional, neutre i imparcial, per tant, ho fa tot correctament perquè doncs, les urnes arriben a tot arreu, perquè totes les paperetes o totes les opcions quedin perfectament representades, això per una banda, però n'hi haurà un altre en paral·lel que anirà voltant per tot el territori per garantir que tota la ciutadania de Catalunya pot votar lliurement, de manera secreta i sense cap mena de coacció. O sigui que n'hi ha per una banda, una per garantir que tot es fa correctament per part de l'organitzador i l'altra per garantir que tots els participants poden fer-ho correctament. O sigui que això... està fet i està parlat amb administracions, vindran juristes de reconegut prestigi a fer-ho, s'han fet contacte, ella quan viatja em fa un fotimer, alguns es poden explicar, altres no, tothom que surt, per dir-ho manera, marxa amb deures. I a més és per garantir que les coses es fan correctament. I nosaltres, malgrat dels malgrats de l'estat espanyol, nosaltres en farem d'una manera impecable i amb un expedient intachable. Si algú ataca algun expedient, doncs no serem nosaltres. Però que també no heu de patir que no passarà res, també per un motiu molt senzill. Aquí quants habitants sou? A mi, sí. Per tant, un sou col·legi electoral i deu ser 6 urnes, no? Sí, 5 taules. 5 taules? Sí. 6, no? Però si és que nosaltres som gairebé 4.000 a l'Espluga, per tant, dic més o menys, no sé. Clar, allí com a mínim, estem parlant de 948 municipis, estem parlant tranquil·lament d'unes 5.000, 6.000 urnes aproximadament. A cada col·legi electoral, a excepció de Senan, el coneixes, Senan? La meva mare va néixer. Doncs mira, de moment està passant la prova, de moment està passant la prova. doncs, a excepció de Senan, doncs, que són molt pocs habitants, però la immensa majoria de pobles... Bueno, ara cada cop ho veixen més. Com es diu l'alcaldessa? No, això no ho conec. Ah, bueno. Doncs... Per sobte cal pubill. Va, jo preguntaré. Al meu poble n'hi ha de pubills. Doncs,
Què passa? Que en tot moment, en qualsevol col·legi electoral, feu memòria del 9N, que va ser encara amb menys participació i allò era un assaig. Era una consulta participativa, era una enquesta, realment. No tots els enquestors anar a les portes de casa vostra o enviar-vos una enquesta per internet o trucar-vos telefònicament, éreu vosaltres que anàveu a contestar l'enquesta. En tot moment estic segur que n'hi havia mínim menys de 150 persones o 100 persones al col·legi electoral. Eh que no? Eh que no m'equivoco? Potser més i tot. Vam obrir les portes i jo estava a la taula, vam aplaudir la gent que entrava. I la gent plorava. Doncs imagineu... Doncs imagineu-vos ara... Doncs imagineu-vos ara, que és la de veritat, quanta gent hi haurà cada dia. Vosaltres us imagineu que vingui una parella de la Guàrdia Civil? No, és que no tenen prou policia. I a més, davant d'una cosa d'aquesta és el principi de proporcionalitat, que diu, escolta, jo què he de fer aquí per prendre unes urnes de metacrilat? He d'anar a fer un espectacle ara amb 100 o 250 persones, 200 persones. L'era d'internet del segle XXI, la Unió Europea mirant, clar, les xarxes, això que ho comenta ell. És que no ho farà, és que més ells són conscients, no per falta de ganes, però com a mínim, aquells també deuen tenir allò com veieu les pel·lícules, allò els falcons i els coloms, no? Els que busquem una cosa de pacte i els altres, no, canya. Doncs la canya al segle XXI a l'estat espanyol dins de la Unió Europea, doncs hi ha certes coses que no es poden fer, on te pot treure els tancs al carrer, que per això a la Unió Europea l'any 86 va fer un referèndum i l'estat espanyol, a excepció de Catalunya i Euskadi, va sortir el sí. Doncs escoltem, doncs ja que estem a l'OTAN, doncs nois, ho sento, però els tancs es poden treure al carrer contra la població civil del propi país, i això ho diuen els estatuts de l'OTAN. Moltíssimes coses, algun grillat farà alguna cosa? No s'ha d'obviar, i és que aquí dins de Catalunya hi ha un munt de ciutadans que són membres dels estats membres que no són Espanya. Vull dir que si tu fots els tancs al carrer també estàs violentant la seguretat de ciutadans alemanys, suïssos, etc., d'altres llocs. Per tant, vull dir, això és un casus belli, tota regla, no passarà. No, clar, vull dir... L'exèrcit mateix dient que era impossible. No, és que no tenen la capacitat. No tenen, no poden, no poden. I més que continuaríem. Bueno, abans ho dèiem, no? Que amb el que ha passat amb els atemptats, es volia, la Soraya Sáenz en Santa Maria es va empenyar molt amb pujar el nivell d'alerta a 5 per poder treure l'exèrcit al carrer com a excusa i dius ja estic col·locat. Però diguéssim que afortunadament no ha estat així. Jo crec que al final per resumir, no? Jo volia acabar amb una nota que vaig apuntar perquè la trobo molt interessant, perquè es parla molt de que el que fem és unilateral, no? I que per tant no té possibilitat, perquè és cert que no és un referèndum acordat, tot i que ho hem intentat fa dues vegades, no ho sé. Llavors, és la sentència de la Justícia Internacional sobre Kosovo, que literalment diu no hi ha unilateralitat si l'altra part no s'ha assegut a la taula. Diu això. I això és el que ens ha passat a nosaltres. I estableix aquesta sentència tres condicions per validar la independència. I diu que fos proclamada per institucions democràtiques, i això es dona en el cas de Catalunya, que es fes en un clima de pau, també es dona en el cas de Catalunya, i que s'arribi després d'haver intentat el pacte i el diàleg amb l'estat matriu, que també s'ha donat. Per tant, vull dir que tingueu clar que la justícia internacional ens avala i per tant... El dia 1 t'ha d'haver aquí, jo crec que sí. Jo li vaig dir el dia que prolonguis la república, vull ser escoltes contacte. Ell ho farà abans que el Puigdemont, que t'hi jugui. Ell amb la gent hi posarà el món. No, el que deia abans, que al final el que resumeix que ha vingut, donat per uns fets desgraciadament no bons, però jo crec que el que també ens ha vingut de perles ha sigut, soc fan de Trapero, no? I al final el que els acabes dient a tothom és allò, bueno, pues vale, pues adiós, no? I al final doncs aneu tirant, no? Però això heu dut tardar, eh? Dios, sí, no? Nosaltres nos vamos. Nosaltres nos vamos, no? Bueno, doncs gràcies a tots per vindre, gràcies Laura, gràcies Ferran, al Jordi, president comarcal d'Esquerra, Miquel, a tots,
el senyor alcalde, el Pep, el Toni, gràcies i bueno, esperem que el dia 1, pues, el dia 2 o el dia 1 a les tantes del matí puguem dir que som una república, que som independents i que som catalans de ple dret. Gràcies a tots.